vista que disposa del valor cultural que té la tradició negativa del nostre país. Els gegants, com tantes altres expressions de la nostra cultura popular, insisteixen en el passa? I et vull al meu costat, no et vull perdre de vista. A veure, aquí, anant una mitja colla, s'ha quedat aquí. Sí, hombre. Corre que sale. Corre. ¿Cómo la ves? Ha arribat el moment que tota la banda de Portàs està treballant durant aquest any. El ball de l'aniversari. Silenci a la plaça perquè comença el moment més esperat de tota la gent. Que tinc la camiseta? Perdona. Porta bé. Molt bé. Les campanes de la guarda. Aquest deu ser nou.
I ara sí, Caldes de Malavella queda proclamada 36a ciutat gegantera de Catalunya! Felicitats, Colla Gegantera! Felicitats! Vinga, escaldats! Escaldats, uniu-vos a la festa! Grallers! Escaldats! Ara sí! Caldes de Malavella, 36a ciutat gegantera de Catalunya! Acabeu, acabeu! Un fort aplaudiment més fort! Bravo! Bravo! Acabeu! Tinc un somni! Tinc un somni! Quin somni! T'imagines acabar aquesta festa veient tots els gegants que ens acompanyen moure's al sol xiulet